Hola a tothom, nosaltres som Ses Bísties de Montgofre, de Menorca. Aquí tenim en Pau, en Borja i na Clara, que som tres dels membres de Ses Bísties. En total som 6, en total fem música més animada, música per concerts, i estaríem molt contents tocar també a Catalunya. I aquest projecte va començar el 2019 amb l'objectiu de fer temes propis i sobretot passar-nos-ho bé i viure experiències com tocar amb l'Axambusto, que hem fet de taloners, amb Buos i amb molts altres grups. Nosaltres no sabem prou quin estil tenim i mos costa identificar-nos amb un estil. Tampoc mos agrada dir que fem música menorquina perquè no consideren que sigui un gènere. I mos hem inventat un concepte que es diu que fem música orgànica, en el sentit de que fem música des de l'arrel, des de el que nosaltres entenem com a els nostres orígens amb la música, sobretot de la música de taverna, de Menorca, i també perquè som molt espontanis, intentem ser orgànics, això també és una excusa perquè segurament ens equivocarem i així ja queda aclarit. Començarem fent una cançó dins tot aquest entremès d'estils. Farem una cançó que és més romàntica, jo diria que és la més tranquil·leta que tenim, però sé que queda millor en petit comitè, que es diu La primera que la sent. Espero que ho disfruteu. Jo sempre t'havia dit que no et faria una cançó i no vull xerrar de tu ni dir-te que t'estim molt, que s'ho d'estar enamorat i fer poemes amb un nom m'assembla tan desfasat. Vull fugir d'aquest amor, vull recitar lo bé que em sent, reviure tots aquests moments i quan quedi tot sol pensant tu i en tanta gent, i per això estic aprenent a nedar entre sentiments, mirar-nos de més amunt, saber estimar quan no estem junts. Sempre m'has acompanyat, la vida adulta m'ha espantat, començant un nou camí, aprenent a compartir, inventant conjugacions, fent nostres tantes cançons, ens estimi i sé que vols. Sa calma que me deixa frissar, sa xaranga que em fa de guia. Ets aire que no vull agafar, encara que m'hi jugui sa vida. Jo, que no he enyorat mai a ningú, no he fet res mai per ningú, ni cançons sobre ningú. Jo, que no he enyorat mai a ningú, no he fet res mai per ningú. Si ara faig una cançó, el primer que sempre surt ets tu. Jo sempre t'havia dit que no et faria una cançó, que els que juguen en l'amor els hi falta inspiració. Vull combatre sa tristor, fer cors de revolució, però és que tu ja ets tot açò. Sa calma que me deixa frissar, sa xaranga que em fa de guia. Ets aire que no vull agafar, encara que m'hi jugui sa vida. I jo, que no he enyorat mai a ningú, no he fet res mai per ningú, ni cançons sobre ningú. Jo, que no he enyorat mai a ningú, no he fet res mai per ningú, i si ara faig una cançó, el primer que sempre surt ets tu.
ets aire que no vull agafar, encara que m'hi juguis la vida. I jo, que no he enyorat mai a ningú, no he fet res mai per ningú, ni cançons sobre ningú. Jo, que no he enyorat mai a ningú, no he fet res mai per ningú, i si ara faig una cançó, el primer que sempre surt ets tu. Ets tu. I ara he fet una cançó i la primera que la sent ets tu. Molt bé, espero que us hagi agradat. Aquesta cançó va sortir l'any passat i nosaltres hem seguit creant, hem seguit fent coses, i ara aquest any traurem el nostre segon disc, que es diu Producte de la Terra, un disc que precisament reivindica aquestes arrels, aquest producte de proximitat, i també hem volgut jugar amb això, no? De tant la música local, defensar la música local, però també el petit comerç que moltes vegades et sent atacat, ocupat per les forces d'ocupació segurament, però sobretot atacats. Amb aquest disc, veureu, sortirà dia 3 d'abril, si surt aquest programa més endavant, xerraríem en passat, diguem, i té 4 cançons noves que encara no hem publicat. Una es diu Producte de la Terra, una altra es diu L'artista de sa família, una altra es diu La nostra escola, que defensa l'escola en català, a Menorca i a tots els països catalans, i també, i per acabar, hi ha aquesta cançó que farem ara, que es diu I quan tornaràs. Una cançó que a nosaltres ens agrada molt, perquè ens sentim molt identificats. Nosaltres aquí fa quasi, o més de 10 anys que vivim fora de Menorca i sempre tenim això en el cap de I quan tornaràs. Crec que és una cosa que també es pot extrapolar a tothom que viu fora de casa seva, no? Aquesta pregunta, i mos agrada jugar i cercar amb aquesta nostàlgia, amb aquest sentiment. Nosaltres no sabem la solució a tot això, no sabem si és bo, si es pot viure amb aquest sentiment, però hi ha un moment que ja no saps si has de tornar o si te n'has d'anar d'un puesto que ja es considera que teva. Carregats cap al barco, traiem arrels rebassant s'estivada. Per sembrar noves terres salvatges, no podíem pensar en sa tornada. Una caixa de trastos s'ompliria de nou entre estades. Mocadors blancs per saludar un nou viatge i eixugar llàgrimes a sandana. I cada any quan tornàvem, per Nadal i estius per anar a córrer, potser algú ja hi faltava o venia gent nova a dinar. Mira el cel i escolta el vent que de ca meva arriba. Me diu jo t'esperaré com si és tota sa vida, que el meu cor sempre dirà I quan tornaràs. I va passant sa vida, nous amics, noves relacions, gent que no sabia que existia i tants d'altres que ja no sé on són. Creus que tot es mantindrà igual, però veus més rues, barba i cabells blancs, tantes xerxes s'han embuat. I els amics ja no tenen 20 anys i cada any que me passi seré més d'allà i manco d'aquí. Criticar d'en fora és molt fàcil sobre un puesto que fa anys que no he vist. Mira el cel i escolta el vent
meva riba. M'adiu, jo t'esperaré, com si és tota sa vida, que el meu cor sempre dirà. I quan tornaràs? Mira el cel i escoltes vent, cada que meva riba. M'adiu, jo t'esperaré, com si és tota sa vida. Mira el cel i escoltes vent, cada que meva riba. M'adiu, jo t'esperaré, com si és tota sa vida, que el meu cor sempre dirà. I quan tornaràs? Carregats cap al barco, aquesta història jo li contava, li vaig dir records en els llavis i a través d'ell jo també tornava. Però el meu cor sempre dirà: i quan tornaràs? Bueno, i aprofitant aquesta exclusiva o recordar que ja hem tret el nostre segon disc, que es diu Producte de la Terra, també tenim una gira europea / mundial de presentació d'aquest disc. Com que estem aquí a la cultura de la immediatesa i la gent té problemes de retenció de la informació, només anunciarem 3 concerts, que són dia 17 d'abril, tocam a Can Nostra, a Menorca, i fem la presentació a la sala Music Box, hi ha les entrades a la venda ja. Dia 25 d'abril tenim el concert de presentació a la nostra segona casa, que és Barcelona, tocam a la casa de Menorca, que és entrada de franc, així que tots els catalans que hem anat fent xarxa aquests anys, que venguin per favor. I després, dia 9 de maig, tenim el concert que nosaltres considerem internacional, tocam a Brussel·les, a un festival de llengües minoritzades. Hi ha un grup de valencià, un grup del País Basc i un altre grup de català que som nosaltres. Així que res, espero que m'ho seguigueu, les xarxes, @sesbísties i res, i m'ho hem passat molt bé. Acabam amb aquesta, una cançó que es diu Silla d'escostar, que estic segur que tota la gent de Catalunya li agradarà. La frisera de l'estiu torna calma i dies curts, pot ser un pou que no te'n surts, un refugi quan no rius, un viatge a una acampada ple de primeres vegades, paret seca i tramuntana, és notar serva salada, amics, família i arrels, n'hi ha que ve per no fer res, en les festes d'empalmada, quan corres de temporada, però molts pàtries una barca, també paisatges eròtics, un idò i unes abarques estem carregats de tòpics. Anys fora i ben igual, de Menorca estem marcats i s'estranyen cada dia quan mos surt el nostre accent salat. Som terra de la mà, però no mos cansam mai de defensar que nosaltres som de Silla d'escostat. Parc temàtic o accent maco, hostal gratis pels col·legues, és guardar aquesta riquesa de llops que us venen barato. L'alegria és nostre sou, és qui fem menys renou. Som els primers on surt el sol i els darrers del 39. N'hi ha que tornen per enyor, n'hi ha que venen per amor. I gent del nord espavilada, voleu comprar més cases. També és terra de mo mare, esfoners i estalaiòtics, sobrassada i enciamades, estem carregats de tòpics.
anys fora i ben igual. De Menorca estem marcats i s'estranyen cada dia quan mos surt el nostre accent salat. Som terra de demà, però no mos cansam mai de defensar que nosaltres som de Silla d'Escostat. Tot ho compara amb tu, d'Orient fins a Occident, d'Amèrica a Moscou i de Menorca hi trobes gent. Brindant en xuriguer, hereus d'un cançoner, records d'on hem crescut. Perdona, que ets de ses Illes? Sí, de Menorca. Oh, ses Illes, que maques! Jo tinc un amic de Mallorca, el Joan Pere Lluís. No ho conec, és que jo sóc de Menorca. Ah, bueno, i de quina part de Menorca ets tu? D'Aló. Ah, d'Aló, que maco! No, d'Aló, està a mig de Silla. Ah, bueno, doncs aviam si un dia m'invites a brallar els Saps què? Que millor t'adorem un gofre entre unes bísties que no es cansen mai de defensar que nosaltres som de Silla d'Escostat. De Menorca estem marcats i s'estranyen cada dia quan mos surt el nostre accent salat. Som terra de demà, però no mos cansam mai de defensar que nosaltres som de Silla d'Escostat. De Menorca estem marcats i s'estranyen cada dia quan mos surt el nostre accent salat. Som terra de demà, però no mos cansam mai de defensar que nosaltres som de Silla, que hi ha unes quantes illes i nosaltres som de Silla d'Escostat. Moltes gràcies!